Hola, Enoturista Curiós. Et proposem descobrir les comarques de Barcelona a través dels paisatges del vi. I si vols, amb un gotim de raïm a la mà. O als peus. Sabies que hi ha moltes maneres de viure a la Verema? Pots tocar la terra, l'aigua i el vent. Descobreix la biodiversitat del Penedès trepitjant raïm com ho feien els nostres avis. Si ets curiós, acompanya'ns en aquesta ruta Penedès-Veremes Biodivertides. Comencem en un dels quatre miradors més xulos del Penedès. Veremarem a Tres Cellers, visitarem un museu de l'aigua i acabarem en un mas on desconnectar del món. Contempla el paisatge. Què és el que no veus? On és l'aigua? Sabies que és fonamental en la geografia del Penedès? Busquem-la! Visitar aquest celler és com visitar un parc natural. Dalt d'una bicicleta elèctrica, baixem fins al riu Villes, que creua tot l'Heretat. Porteu calçat que es pugui mullar. Passejant per dins del riu, jugareu a ser naturalistes. Plantes, arbres, insectes i ocells, fins a sentir-vos part de la fauna. Però sense oblidar el raïm i les vinyes, emboscades en un entorn natural privilegiat. Que el visitant es trobi en plena natura i que vegi que tot és un. O sigui, des de la vinya i que tot es tradueixi al final a la copa. Sabies que l'aigua és un valor ecològic i econòmic? Seguint la llera del riu, trobem aquest museu. Fa anys, la gent es va instal·lar al costat del riu i van construir 29 molins paperers que van embrutar l'aigua. Aquí podeu veure com tot ha canviat. Fa molts anys estava molt contaminada el riu d'aigües negres i hem vist alguns animalets que abans no havíem ni peixos, hem vist alguns martinets, algunes aus, abans no trobàvem res. I el camí del riu té un pont rehabilitat per l'estudi Eiffel de París. El riu també modela les finques com aquesta, envoltada de bosc i de vinya. Quan la gent pensa en el Penedès, pensa en això, en un mas de més de 160 anys, pensa en oliveres, pensa en blat, pensa en vinyes, pensa en una cosa petita. Fem de veremadors i posem els gotims dins d'aquesta premsa manual. És divertit esprem el raïm i tastar aquest mos, dolç i sense alcohol. Per ser cava haurà de passar un mínim de 9 mesos, alguns fins i tot 10 anys. Els tastem al pati del celler. Avui gairebé ningú trepitja raïm, però en alguns cellers recreen les veremes a l'antiga, ideals per a tota la família. Raïm al cup, peus nets i cap a dins. És molt divertit. Sembla que trenquis. Alguns diuen que és com un tractament dels peus. Quan trepitges, com que, esclar, hi ha tot el gotim, hi ha una part que és com sucosa i cadascú ha de tenir una experiència que ho ha de venir, ho sentir i viure. Tranquils, que això no s'aprofita. Ah, no fan un gran reserva? Què va? El gran reserva ve després, amb els peus nets i a la sala de tast. Aquí la vida és lenta, com si cada dia fos diumenge. Hi ha tres allotjaments i piscina. La finca està envoltada de vinyes, com un pàrquing de calma. Família i estil de vida mediterrani. O sigui, està menjar fora, està descansant, llegint. T'adones que acabem el dia com l'hem començat? Amb els peus en remull. Sí, però després d'haver trepitjat el raïm, ara ja ens podem veure el vi. Per les veremes. Salut. Salut.